Hola, què tal? Bon dilluns. Un temps d'estiu. Temperatures que han anat fregant els 30 graus durant les tardes del cap de setmana i força sol. I una bona mostra és aquesta fotografia que ens envia la Josefina Colomer des de la Vall d'en Bas, foto que diumenge al matí ens portava aquest cel completament blau. I també durant la nit molta transparència de l'aire, que ha fet que es poguessin observar molt bé els estels. Foto que ens envia des de Sant Joan de les Abadesses la Fina Clotet. De cara a les properes hores, unes temperatures un altre cop elevades, tarda de dilluns amb màximes entre els 25 i els 30 graus a moltes zones de la comarca i només amb un cel emblanquinat, núvols que decoraran el sol, no pas deixant pluges. De cara a dimarts, unes temperatures que fins i tot pujaran més que les d'avui i sol a dojo, només algun núvolet prim molt poc important de cara a la tarda i ni molt menys amb precipitacions. Ja diem, serà una jornada de buscar l'ombra o d'estar al costat d'una piscina o d'un riu, perquè les màximes, per exemple, demà tocaran els 32 graus a Besalú. Cap als 30 graus esperem arribar a Olot, temperatura de 29 graus a la Vall de Bianya, uns 30 graus en el cas de Sant Joan les Fonts i les Planes d'Hostoles. I a més, la nit molt poc freda, tot el contrari, més aviat francament suau. Mínimes que pujaran respecte a les d'aquest matí i despertarem el dimarts al voltant dels 16 graus en el cas de Montagut, 15 graus a Olot, 14 graus a la zona de la Vall d'en Bas, uns 16 graus a Santa Pau. A la resta de la demarcació, dimarts protagonitzat pel sol i vent de garbí, que farà pujar les temperatures d'una forma molt evident, al voltant de l'Alt Empordà, cap al Pla de l'Estany, l'interior de la Selva, a tocar del Gironès, màximes de 30 a 33 graus, per tant, un dia en el que la calor picarà força. I atenció, perquè sí que l'avanç de previsió ens porta canvis de situació. De cara a dimecres i dijous, punxen les temperatures. I especialment dimecres, amb núvols una mica més gruixuts i amb algun ruixat fins i tot no gaire destacable, no general ni tot el dia plovent, però sí que dimecres serà un dia una mica més variable. I les últimes hores també hi ha hagut marge per alguns nuvolots, com per exemple el que arribava ahir a la Vall de Bianya procedent del Ripollès. Ahir va haver tempestes a l'Alt Pirineu, però a la nostra comarca només van arribar la desfeta, el que es diuen les encluses d'aquestes tempestes. Fotografia, ja diem, des de la Vall de Bianya, feta pel Melcior Badosa. I per últim, així s'acomiadava el mes de maig a Prats de Lluçanès, uns núvols poc importants que deixaven un capvespre molt maco. Fotografia que ens envia la Maria Mallans. Aquesta tarda també tindrem una posta de sol força encesa i força maca.